Ara volem tocar un pas doble, que ens fa molta il·lusió tocar-lo, perquè amb aquesta plaça ja ha sonat durant molts anys, i ara fa bastants anys que no sonava. Tota la vida havia tocat Colla de Mar, i bueno, era un superclàssic de tots els balls de Gralles, i on encara la gent ballava, i no cridaven tant com ara, però bueno. I ens fa molta il·lusió. Nosaltres no tenim el timbre que tenia Colla de Mar, amb el seu so tan característic, però sí que avui el que tindrem és el timbal del Guillem Noia, gràcies a la seva dona Olga, que ens l'ha cedit, i serà un plaer poder-lo tocar. Em fa molta il·lusió. Gràcies.